Fa més de 2 mesos la Generalitat Valenciana va aprovar el decret llei 1/2012 de 5 de gener del Consell de Mesures Urgents per a la reducció del dèficit en la Comunitat Valenciana que afecta greument els drets laborals i retributius de milers de valencians i valencians. Aquestes mesures es justifiquen per la greu situació econòmica que pateix la Generalitat Valenciana. La crisi no l'han provocat els treballadors, ni tampoc la ciutadania en general. Està acceptat que la causa ha estat l'especulació del capital realitzada per aquells del control, grups de pressió, banca, etc. Així doncs, si els causants de la crisi no han estat els treballadors i si la situació al nostre país és millor que en altres regions, de cap manera es pot justificar que els governs de la Generalitat, almenys els mateixos durant molts anys, puguen adoptar mesures per a combatre el deute assolit perjudicant principal i majoritàriament els més febles, els assalariats i els empleats públics. És per això que l'Ajuntament de Carcaixent demanem que acorde, primer, instar al Govern de la Generalitat que retiri el decret llei de forma immediata. Instar al Govern de la Generalitat a obrir una veritable negociació amb els sindicats per intentar optimitzar les plantilles, els serveis i racionalitzar l'administració sense disminuir els serveis. A reduir el deute eliminant els grans events deficitaris, tot i estudiant alternatives d'ús per a les grans infraestructures ruïnoses, exigint la devolució dels diners defraudats a l'erari públic en la gestió d'empreses públiques, aplicant mesures fiscals que graven l'especulació, recuperant els impostos de donacions, successions i patrimoni, i defenestrant els gestors irresponsables que han portat a les empreses públiques a la fallida tècnica, també eliminar els sobrecostos inconmensurables en la construcció d'edificis emblemàtics i no comprar empreses amb desenes de milions de deute, com Valmor. Donar compte del present acord al president de la Generalitat i els grups parlamentaris de les Corts Valencianes. Bé, bàsicament, tot i que l'argumentació és diferent, aquesta és la moció que veníem presentant en els plenaris del mes de gener i de febrer en contra d'aquest decret. En aquests moments vaig tenir que presentar-les per urgència, la qual no va ser admesa, per la qual no es va poder discutir, i hem de dir que de l'argumentació que figurava en aquelles mocions ara ha variat en algunes coses, per això l'argumentació té que ser diferent. N'hi ha un apartat, i és que el 30 de juny pràcticament la totalitat del professorat del Conservatori Mestre Wert, segons este decret, se n'anirà al paro. Aleshores queda el conservatori, si s'aplica el decret tal com està en aquests moments, es quedarà sense professorat i sense equip directiu i sense ningú que pugui gestionar el centre durant el mes de juliol i agost. Me consta que hi ha hagut una persona que s'ha preocupat del tema i està tractant de solucionar-lo. Una manera de pressionar sobre la qüestió seria aprovant aquesta moció. De tota manera, espero que finalment s'apliqui el més possible aquest decret. Moltes gràcies.